Serà el diumenge 14 d'abril quan el Cinema Catalunya retrà un homenatge pòstum al dibuixant d'anime japonès Akira Toriyama, creador de sèries tan aclamades com Bola de Drac o Doctor Slum. L'acte comptarà amb la projecció en català del film Dragon Ball Super Broly, a més d'altres activitats complementàries. L'equipament del carrer Sant Pere obrirà portes a partir de les 4 de la tarda, mitja hora abans de l'inici de la sessió. El terrassenc Cesc Estrada, de l'entitat local La Fricassa, moderarà un col·loqui participatiu després de la projecció. Aquest espai de debat amb el públic comptarà amb la presència de diversos especialistes del manga, com Agnès Pérez, Oriol Estrada i Sara Sacco. L'activitat comptarà també amb una breu actuació musical a càrrec del teclista Víctor Mame, membre del conegut grup Doctor Prats. Tot plegat es complementarà amb una exposició de material de col·leccionisme d'objectes relacionats amb Bola de Drac, propietat del terrassenc Adrián Ríos. Les entrades ja estan a la venda i es poden adquirir, fins a cobrir l'aforament, el preu habitual de les sessions de cap de setmana.